agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Així estem, puntuals a la cita quan arriba el temps de magazín i estem així, a la platja de Gandia, on és habitual l'escenari d'este magazín a Telesafor, l'hotel RH Bairén and Spa, en primera línia de la platja de Gandia. Per cert, la platja de Gandia és un dels quatre districtes marítims que tenim al terme municipal de Gandia. Està a la platja de Gandia, en el Grau de Gandia, Venècia i es mereix de Rafalcai. Precisament, en este programa d'avui anem a centrar-nos en este últim barri, districte, es mereix de Rafalcai. Per què? Perquè volem aprofundir, conèixer un poc més a la representació de la nova junta directiva de l'Associació de Veïns, entitat veïnal que la veritat és que encara té molt de treball per davant. Sembla ser que les demandes o les reivindicacions o les respostes, per altra banda, no han anat al ritme que s'esperaven. Està la urbanització pendent, però no és l'única qüestió, l'única línia de treball d'esta nova junta directiva de l'Associació de Veïns dels Marells de Rafalcai. Anem a conèixer un poc més a este col·lectiu, les seues demandes, de mans del president i vicepresident d'esta nova junta directiva. Com a president, Jesús Banyuls. Jesús, bona vesprada. Hola, què tal? Bona vesprada. El president ha vingut acompanyat per el vicepresident Francisco Almiñana. Francisco, bona vesprada. Bueno, deia jo, nova junta directiva, des de quan està en vigor la nova junta directiva? No fa molt, no? Fa uns mesos? Bueno, en principi, fa del principi de setembre que estem ja tots, més o menys, estem ara al 90% treballant. Com està la nova junta directiva, molts reptes per davant, teniu clar quines són els fronts que teniu que treballar? Està il·lusionat per fer coses perquè durant els últims anys no s'ha fet res pràcticament, o sense pràcticament. Un dels temes que se'ns ha fugit de les mans ha estat la carretera paral·lela que s'ha fet per a poder entrar al Marell quan en el seu dia n'hi havia la possibilitat d'haver fet una rotonda i haver entrat com s'entrava recte, que el qual hauria sigut molt més segur perquè actualment has de creuar tota aquesta carretera fosques i fa por. La veritat és que fa por a caminar, era molt més ample també per poder anar a comprar, inclús ara que tenim el súper a dalt, que pegar tota la volta que has d'esperar fins a la rotonda. I això és un projecte que recuperem i com volem recuperar el veure dia a dia més bonic el Marell. El Marell té falta d'acondicionar carrers, de netejar, de canviar el que són els basureros que venen a replegar i la gent està molt il·lusionada. L'altre dia vam fer la reunió en la que Jesús no sabia ja qui donar els carrers perquè sí, és molt important. Estem nosaltres així dos, però som 18 persones que estem en la junta directiva i una cosa que pensem que és molt important és que de les 18 persones, 8 viuen tot l'any allà en el Marell i llavors ells mateixos són els que la veu i els ulls de nosaltres, perquè el Marell no només són dos mesos, és tot l'any. Sí, sí, sí. És
és important. La majoria de sou cada vegada més persones que viviu tot l'any, hi ha molta segona residència, però comentàvem abans d'esta entrevista que cada vegada sou més els que viviu allí els 365 dies de l'any i sou conscients de tot el que fa falta en els espais. Cada vegada hi ha més primera residència. Sí, que havia Xina més. Jo l'anterior època, no, ja fa 25 anys que vaig ser president de l'associació de veïns, va ser per aquest motiu. Jo vaig al Marell, no, com quasi tots els del Marell, no? Jo sóc hasta molt, molt jove. No? Mon pare s'havia fet la seva caseta en el Marell, arriba el moment de casar-me i mentre me reformaven anaven a fer-me la reforma en el piso de Gandia, pues vam anar al Marell. Què passa al final? Pues que per les circumstàncies es posa a la venda i me vaig quedar jo el piso, la caseta dels Marells, no? I ahí va quedar per reformar, no? Que es va vendre inclús el pis de Gandia per anar. Per què? Perquè tirava moltes Marells. Tirava moltes Marells i la forma en què es podia viure. Entonces estic parlant de que el carrer no estava asfaltat, no n'hi havia llum i no n'hi havia res. I d'ahir, pues, la importància que va agarrar i la fortor que va agarrar i decidir-me jo a entrar així, perquè si no manegem això... Clar. Ara parlem perquè des d'aquests 25 anys que estaves com a... Ha plogut molt, ha passat molt de temps, saber ha pogut fer molt per els Marells, anirem un poc a depurar responsabilitats si és per deixadesa dels propis responsables veïnals de cadascuna de les etapes o per deixadesa o per falta de voluntat per responsables polítics. Jesús, també tu allí dels Marells de tota la vida. Sí, sí, ma mare de tota la vida, jo de tota la vida allí. Soc, a mi per el Marell, vamos, que no me'l toquen, perquè el Marell és un paraís, és de veres, són l'enveja de Gandia. La gent diu, com és possible que tingueu, que no visguem tot l'any així? És que és de veres. I comentaves abans, Francisco, Paco, esa rotonda de la carretera que ve des de Daimús, abans de creuar el pont, que ja estan els nous supermercats, a aquesta altura de la depuradora, clar, és un punt molt, molt conflictiu, perillós per al trànsit, però vosaltres no oblideu la necessitat d'una rotonda ahir i aneu a tirar del fil, no?, per aconseguir-ho. Sí, la idea és poder baixar al Marell, perquè com hem baixat sempre per ahir, sí. I perquè avui en dia inclús la rotonda facilita que la gent no passi tanta gent per aquesta recta, i que la distància que n'hi ha des d'ahir fins al Marell és que són 4 metres. De l'altra forma, has d'anar-te a l'altra rotonda, pegar tota la volta i anar per un camí totalment fosc i que a més està limitat per una part per la valla de la carretera que va al Grau i per l'altra per els horts que estan baix. No? Ah. I han tingut algun que altre susto, no?, a gravar per el tema d'esport xavalís. Ah, sí? Que han aparegut per la nit, entonces no saps on tirar perquè no pots tirar a cap de lloc. O te'n vas baix a l'hort o te'n vas contra la valla. O sigui que la plaga d'esports senglars també arriba... Sí, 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 n'hi ha molts. N'hi ha... Sí, això és una plaga que estan tots a puestos. Sí, això no va dir que estan tontos. Se van a un bon barri. També volia dir una cosa que em sembla que prou important. Vull dir, allí en el Marell n'hi ha tres associacions. Està Festers del Marell, els Jubilats i ara estem nosaltres. Pues estem tots units. Vull dir, els festers faran la seva festa, però a l'hora d'anar a reivindicar alguna cosa pel Marell, anirem més tres junts, com que ja feia molts anys que no n'hi havia aquesta unió. Ja llegant un poc al que acaba de dir Jesús, Paco, tira-me de la teva experiència com a representant veïnal. Fa 25, has comentat abans, 25 anys. Clar, durant 25 anys que continuï lluitant-se per la urbanització, ahir parlem de falta de voluntat política dels diferents governs que han passat des de fa 25 anys, o parlem de que per part dels representants veïnals de cada moment no han fet el que podrien haver fet? Les dues coses. O sigui, com anem, el 50% o no sé a quin percentatge podem anar, però sí, voluntat política, ja ho hem parlat, allí boig n'hi ha poc a rascar. N'hi ha els boig i viuen les persones que viuen i no totes són de Gandia. Bona, 300 veïns. Sí, però no de Gandia. Ah, clar. Molta gent del coll, molta gent del coll també n'hi ha. Vale, jo, bons que se'n van. Jo crec que deixa la voluntat que n'hi ha. Sí que va anar a voluntat, però tens que anar estirant, perquè al final el carrer Major és el carrer Major, la platja és la platja, no? Tenim la República Argentina i clar,
és com qualsevol família que al final té unes necessitats i d'on tira? Pues d'aquella més urgent o de la més propa o de la qui més li agrada. I així n'han fet els polítics. Entonces, sí. El Marell, Marxoquera, Venècia, sempre n'hi ha altres xicotetes... És el més menut, no, de la família. Clar, és el més menut de la família o el que sobre, si a casa ja s'ho porta, no? Damunt de, pues, això està a falta de legalitzar tot allò, pues, en una... Però no s'han donat facilitat, el que aquests dies ja han aconseguit és que, per lo menos, un compromís de l'Ajuntament, de l'oposició, sí, en el PP també ens han reunit, sí, de que el que queda per pagar, pues, n'hi hagi facilitat, que és el que necessita la gent. La gent d'allí, a pesar de viure on vivim... És gent molt major també, que... Gent major, gent molt de pensionista, perquè jo, aquesta construcció, pues, ja arrenca dels anys 70, sí, ja s'han fet majors, ara sí que és més costós que entonces pagar-la, però es tracta de fer un tratge a mesura, que no és conflictiu entre 300 persones. O sigui, uno quan se troba en 1.000 o en 75.000 persones, bé, però en 300 persones n'hi haurà gent que podrà pagar-ho, però n'hi ha gent que ja ens han dit que, pues, podrà fer quan s'acabi, pues, 3 anys, o inclús mirarien altres possibilitats d'ajornar el pagament, que ja és el que busca la gent. Vol que te facin bé casa? Per supost que sí. Vols una bona casa? Per supost que sí, però jo no la puc pagar. No a qualsevol preu. Claro. En este cas, vosaltres, comentat al principi, que la urbanització, acabar la urbanització és el principal objectiu, de la principal necessitat que vosaltres aneu a lluitar com a associació veïna. Sí, sí, ja n'has començat. I sols queda és rematar el que són els postes que tenien permís del carrer, sí, cables aèrios i tot això. Mm-hmm. Això és la principal, però després que n'hi ha molta xapa i pintura en el Marell que hi ha que fer. Si vols pagar amb xapa i pintura... Al·lusió a algú. No, simplement no, que no, n'hi ha moltes cosetes. No. Això és de Paco que diu xapa i pintura. Me pareix estupendo, és algo que reivindicatiu des de que estava d'alcalde un altre José Manuel Orengo, el tema del dia a dia. I el tema del dia a dia és el que tirem en falta en el Marell des de fa molts anys, i això sí que és culpa nostra. Sí. O sigui, és deixadès de l'Ajuntament, falta d'empatia si vols, inclús en els veïns, per ser sempre els últims. Però també és culpa nostra per no haver estat darrere, per això han triat... estirant la xaqueta i demanant. Hasta que per avorriment... Perquè tenim contenedors nefastos. Tenim els jardins abandonats en una urbanització que no està acabada, per les voreres ja ni herba creixent. N'hi ha senyals, a Paco crec que l'ha vist gravar per allí. Està referint-se al nostre càmera, al nostre company tècnic. La veritat és que ha anat a gravar, Paco, el nostre company, perquè anava a dir-ho ara, m'has posat en bandeja, perquè moltes vegades aquesta falta de manteniment del dia a dia, ja no només si anem a temes d'urbanització, el dia a dia, són moltes queixes que ens arriben en el Ràdio Gandia C, en a qui corresponda, en el Poro i Gandia Magazine, moltes queixes de veïns dels baixos de Rafalcaire, de manteniment del dia a dia, i ja sin tema l'urbanització, és a dir, que els veïns estan ja farts, diu, temps han tingut per a millorar tot el que tenim ací. Sí, per això de la nostra junta directiva hem intentat buscar gent que siga tot l'any allí, perquè així són els que estan vivint allà tot l'any, vull dir que si falta tal o l'altre dia es va cremar un contenedor que tenim allí d'això, i a la mitja hora estava la policia allí. Per què? Perquè hi ha una xica que diu Natàlia que estava allí, va veure, va cridar la policia, va cridar els bombers, vull dir que... Si no, s'ha de poder haver passat. Sí, s'ha de pegar foc o ningú no passa per allà, clar, i no... Vosaltres ja heu tingut, m'ho comentat des de principis de l'estiu, en setembre, la reunió, en setembre, la nova junta directiva de la nova associació veïnal dels Marells de Rafalcaire, ja heu tingut més d'una reunió, esteu pendents que els pocs dies vos recebisca, reunisca amb vosaltres l'actual alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, però ja heu tingut reunió amb el regidor d'Urbanisme, Josep Arandete, i amb el president de la junta districte dels Marells i de la resta dels barris marítims, Miguel Ángel Ticornell. Com heu vist d'aquestes reunions? Amb il·lusió, un balanç positiu d'aquestes reunions en general? Bueno, jo penso que sí, vull dir, ara falta veure el dia a dia i els fets i tot això, però clar, ens diuen que el que vulguem és estar al seu costat, anem a fer
un seguiment d'obra en companyia dels tècnics de l'Ajuntament. Vull dir que en principi no tenim que tenir ningú problema, però problemes tindrem, perquè sempre se mos pot escapar qualsevol cosa. Però, no sé, la gent, jo penso que la gent està molt involucra. De nosaltres, el 100%, i la gent que tenim al nostre darrere, no sé, i penso que, no sé, Paco, si té... S'ha deixat perdre molt de temps, com hem comentat, no? Perquè hauríem d'estar molt més millor del que estem i avançar molt més del que hem avançat. Però a nivell nostre, organitzativament, des de fa 18 anys que no s'han actualitzat, per exemple, els presidents o les presidentes que han esgut. Entonces, ha funcionat com ha funcionat. Entonces, ara sí, volem reprendre, per això agarrar-ho en setembre i ja esteu. Sí, perquè si per lo menos ens queda la finalització, que ens han dit que ja estan començant el tema de llums i demés a fer coses, pues anem dins de lo que puguem a fer, a veure. No se trata de controlar, nosaltres no som ningú, però sí que fer un seguiment o fer observacions. Ells estan totalment oberts, tant la senyora Landete com Miguel Ángel, com el Partit Popular, que també ens van juntar, va vindre el Partit Popular també, vale? Veneix fent... Tenim la memòria d'obra també, que, sí. Vull dir que en principi... Entonces, som arquitectes, no, però sí sabem el que necessitem, a lo millor més que el que ha fet els planos, on al final, pues... n'hi ha voreres on hi ha faroles enmig, que si vas en un carro d'un xiquet has de baixar, perquè no cap. Així pues, n'hi ha una sèrie de coses i de lagunes que segueixen estant després de tant d'any i que tenim la necessitat de veure-ho. Per això el treballar en diverses coses i ser més, no sé, he vist a Jesús que és que més ambiciós, no sé, sí. Perquè vol fer quatre... grups de treball o cinc, sí. No? La idea és ixa. La idea és ixa. I no, la gent està col·laborant, vull dir que sí, la gent sí, que tenim... La gent té ganes de veure millor, com sí. Qualsevol a sa casa, nosaltres també volem veure millor. I quan reunim, i quan no sé què, i sí, pues, poquet a poquet, mos falta este paper, mos falta això, vull dir que... Fet esta gent... setmana, i abans de veure l'alcalde anem a fer els grups de treball, que serà el de la reparcel·lació, el del dia a dia... De xapa i pintura, tenim, Paco. Sí, sí. No, sí, no són paraules meues, eh? No, és igual, però... Són paraules que les agrada el que vol fer l'alcalde ara, que me parece estupendo, que és... Grans projectes, sí, però el dia a dia. El dia a dia que xapa i pintura, que és el que la gent vol al final, que quan ells de sa casa té un forat ahí en la vorera des de fa dos mesos i segueix ahí, hasta que enxire bueno, el peu... No, això vol la gent. Entonces, també volem fer un altre grup, a més del dia a dia, d'activitats, perquè que, com hi ha un 40%, m'atreveria a dir, que viuen tot l'any, pues, activitats dins de les possibilitats per si que és que estan tot l'any vivint sí. O per les persones. I com està, ha sigut un logro d'ella, ja en la primera setmana, sentar-se en l'associació de jubilats i l'associació de festes, pues anar els tres de la mà, que això és molt important. Mai s'ha pogut fer, sempre amb veixes i cosetes i tal, però han dit que són quatre. No, si són, I tots volen el mateix. Que si són quatre sí, no podem estar barallats cinc, que ja és complicat. Sí. Passa que ja, dius, ja fent apostes o és pitjor, no? Jo soc dos xers president de festes i sé el que m'ha tocat a mi bregar en... Sí. Bueno, la veritat és que almenys podríem dir que utilitzant aquesta metàfora de veiem una llum al final del túnel després de molts anys de desencontres o de falta de gana, no? de lluitar per el dia a dia. També no recordo exactament en una qui en corresponda, en Hoy por Hoy Gandia, en Radio Gandia Ser, hi havia un vell que es queixava que faltava el remat del passeig o per la primera línia de la platja, faltava el remat també d'aquesta zona, i la resposta des de l'Ajuntament feia referència que es tractava, clar, d'una zona dunar, de costa, i que això complicava l'actuació de l'administració. Està aquesta zona també, aquest remat, no? Està fent-se, mirant-se, crec que està ja el projecte i tot fet. Vale, lo que passa que els costos ahí que té que assumir els costos un poc, i sí que està la primera línia que va a fer-se. Però, com bé has dit, és un tema que no s'ha parlat. És que però això és els grups.
està formant-se ara específics per a la feina, si està distribuïda, sí, ben organitzada. Perquè n'hi ha hasta un altre projecte molt bonic, que és com el final este d'ací de la platja, en maderes, sí, que uniria les dues parts dels marells, o sigui, la part més central en la part que diguem del Bocana, que seria pues, molt bonic també i diferent, ja que no es pot obrar allí, pues, una forma de deixar les dunes. Sí, lo que està, amb el medi, sí, lo que està al final de la platja. Sí. Passarés de fusta. Pues, sí. Un projecte n'hi ha, però és el que dic, es tracta d'aixutxar, per això dic, les reunions com han anat? Estupendes. Tots estan per la llavor. No falta... D'ací un any parlem. El titular... Encara que no donarem un any. Som molt cansinos, sí, vosaltres, molt... Moltes d'espera. El titular que interessa és s'ha fet tal. Sí. No parlem de voluntat, aquest és el titular. Bueno, ens alegra veure que hi ha molta gana, que la feina, els objectius aconseguits estan molt clars, el treball està molt ben distribuint-se i jo crec que això és també una garantia d'èxit, almenys del camí que queda per recórrer. Però tot depèn ara també, això de ser pesat, cridar a les portes de l'Ajuntament tots els dies. El que dèiem, que al final per avorriment que ho donen, encara que siga. Moltes gràcies, Paco, Jesús, per la visita. A vosaltres per la difusió. I anirem fent el seguiment també nosaltres. Sí, de del vostre... Sí, al final no es tracta d'estar tots els dies molestant, però una vegada ja parlat amb l'alcalde també i en els demés grups municipals, si volen, perquè ja t'he dit que el Partit Popular, inclús quan es va enterar, va dir volem parlar amb vosaltres perquè sabem que estem i van estar. Estem igual pel bloc o per l'altre... Sí, perquè volem l'ajuda de tots. Clar, sí, són partits que tenen representació en l'Ajuntament. No. Un mes encara un mes. I un mes ja ha fet més de 15 reunions. Vull dir que... Sí, que estem no volem per lo que som o la quantitat de gent, mai han demanat que ens facin un polideportiu. Sabem que no van polideportiu, però sí que ens han vist, volem una platja neteja, les passarel·les que siguen en condicions, les dutxes, els carrers, insistir, el tema del basurero, els sorolls... Enguany no, però l'any que ve ja que ens facin la bandera blava en el marell ja seria meravellós. Algo d'això s'ha demanat inclús, o sigui que sí, anem però... a ser més ambiciosos del que han sigut a estar i deixar de ser els pobrets. Perfecte. Paco, Jesús, moltes gràcies. A vosaltres. Estarem fent el seguiment per veure que s'aconsegueixen resultats. Posem nosaltres el punt i final. Volíem fer aquesta radiografia de quina és la situació actual del barri del districte marítim dels marells de Rafalcaer per veure tot el que queda per fer i com està gestionant-se aquesta reivindicació davant dels responsables polítics municipals, és a dir, davant de l'Ajuntament de Gandia, per aconseguir millorar, primer, finalitzar la urbanització, que ja seria hora, ja ha sigut molts anys, no? Però sense oblidar totes les línies de treball que estan posant-se damunt de la taula des de la nova associació de veïns dels marells de Rafalcaer. I així posem el punt i final a aquest programa des d'ací, des de l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia. Sempre és un plaer vindre ací i sempre és un plaer compartir aquest temps amb tots vostès, amb tots vosaltres. Fins al pròxim programa. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.